La policia ha detingut a Eivissa 50 filipins per falsificar visats Schengen per entrar irregularment a Europa. Una agència de viatges de Manila gestionava tant els vols a diferents destinacions europees com els visats fraudulents. Els immigrants pagaven l'equivalent a 1.300 euros per cada visat. Els beneficis de l'organització criminal s'estimen en uns 100.000 euros i s'han intervingut els 50 passaports dels detinguts amb el visat adherit falsificat. La investigació va començar quan la policia va detectar a Eivissa un elevat nombre de ciutadans filipins que haurien entrat a territori de l'Estat fent ús de visats falsos. Quan varen analitzar els passaports, els investigadors varen veure que els visats eren falsos i varen arrestar els seus portadors. En alguns casos, els immigrants creien que els visats que tenien eren autèntics. Gràcies a la declaració dels detinguts, es va saber de l'existència d'una organització criminal ubicada a Manila que feia aquests visats. La investigació s'ha dut a terme en el marc de l'operació Liberterra d'Interpol, que té per objectiu desmantellar grups organitzats que aprofiten la vulnerabilitat de persones per traficar amb elles a diversos punts del món.